tractament animal durant les festes de Sant Joan que ha presentat l'Associació Animalista de Balears. El govern considera que els cavalls estan entrenats i que es compleixen els requisits previstos a la nova normativa de benestar animal. L'entitat animalista manté que en un dels jaleos de les festes de Sant Joan d'enguany es van incomplir aspectes de la llei animal del 1992 que prohibeix el tracte antinatural i el patiment innecessari, sigui físic o psicològic. Els animalistes van registrar la denúncia el passat divendres, però a hores d'ara la conselleria encara no en té constància i, per tant, no s'ha iniciat la seva tramitació. Tot i així, des del govern sostenen que sí que es compleixen els requisits de la nova llei aprovada el juliol pel Parlament i no veuen motius perquè la denúncia prosperi. Veterinaris consultats per IB3 que no han volgut fer declaracions a càmera asseguren que els animals pateixen. Altres professionals del sector equestre, en canvi, ho desmenteixen. Que la gent que hi pateixen i que és un estrès, i jo crec que ho exigeren el 99% en això, perquè no es va. Cavall, hi ha cavalls que ja estic tot quan t'esperes per anar a la plaça, el que volen fer és entrar-hi. No sé si paraules que se troben més bé o no, però es troben a gust, per lo menys. Mentrestant, el debat continua obert a les xarxes socials amb recollides de signatures a favor i en contra de la participació dels cavalls a les festes de Menorca. El Partit Popular denuncia el canvi d'opinió, diu, del govern que ara no...